Guai. Jo crec que hagués acabat sent un d'aquests deixebles que l'escoltava i quan arribava a casa apuntava tot el que el Gaudí deia. Si era més, això que en diuen en espanyol, uranyo, si era més un tio raro que anava menjant fruits secs en plena feina o visita, etc. És un anecdotisme enriquidor, és evident que va ser un home solter, que no va voler tenir família, em sorprèn que Gaudí no hagués fet conferències, em sorprèn que no hagués tingut voluntat d'escriure llibres, em sorprèn que ell mateix no volgués fer un monument, que sigui una monografia, etc. Em sorprèn, no sé dir-ho en català, l'escàpol que pugui ser per fer fotografies. Espero que el Jordi Bonet un dia pugui aconseguir una hipotètica pel·lícula on sembla que Gaudí camina en un casament a Montserrat, però realment no hi ha res d'això. Esclar, els seus coetanis, que no tampoc són els seus amics, però els seus coetanis, els Puig, el Nena, etc., tots aquests, hi ha el Patapum del Sagnier, que s'ha transformat ara en un macroarquitecte de l'època. Tots tenien aquesta voluntat de ser notables, de ser públics, de ser mecenes, de ser homenots, i en Gaudí fugia d'això. Però jo m'encanta molt un article que als anys 50 va escriure Cristino Pla, explicant els seus contactes amb Gaudí, les seves visites amb Gaudí dels anys 20. Sí. I explica com ningú, a la manera d'aquelles descripcions que el Porcel feia en les introduccions del personatge, com movia Gaudí les mans, i s'explicava volumètricament, com els ulls vibrants del Gaudí sortien i s'apoderaven dels bisbes i dels visitants de tota la gent, com era simpàtic quan li venia un arquebisbe o mecenes que podia ajudar la causa de la seva família, i com podia ser d'esquerp per un tio que li venia portuguès. El que es diu ara fundraising, no? Bueno, això ho ve bé, sí. Però va fer-ho a portar-ho a l'extrem. L'extrem de quan no hi havia diners anar a buscar almoina, o l'extrem de quan hi havia diners a fer avançar el projecte. Jo crec que no tenim prou informació. Jo crec que era un obsès, però convençut del seu projecte, absolutament dedicat a la seva feina, un home del Camp de Tarragona, per tant no tenia els refinaments burgesos dels que pertanyien a les grans famílies ciutadanes. Jo no li discutiria, jo li diria, expliqui'm coses i jo me les apunto i les faig passar a la posteritat. Molt bé, doncs... Deixes donar gràcies? Sí, et deixo donar gràcies. Jo vull donar gràcies perquè el 90% dels que sou aquí o heu estat els meus mestres o propers dels meus mestres de l'escola, o uns altres han estat en el món del disseny i l'arquitectura dels que han iniciat, i una gran majoria dels que esteu aquí sou els que m'heu ensenyat a conèixer Gaudí, i jo només he fet de transmissió. Per això aquest llibre està dedicat, com ho ha remarcat en un article excessiu avui a La Vanguardia, en... com es diu? No, l'article de La Vanguardia. El Roset. Aquest llibre va dedicat als gaudinistes d'ahir, que per mi comencen amb el senyor Cèsar Martinell, que és el primer que m'explica amb un llapis que es treu la geometria arreglada, com presenta el gran llibre al Col·legi d'Arquitectes que va compaginar el Pedregosa i va imprimir en Casa Major, que és el llibre pòstum que no és reeditat. Els gaudinistes d'ahir, on hi ha el senyor Balaguerí, on hi ha el senyor Vergós, etc. I els d'avui, que sou molts dels que esteu aquí après, i els del futur. Jo estic convençut que amb tota aquesta feina que s'ha estat fent aquests anys, dels llibres sobre la Sagrada Família, els estudis del grup de Delft, els llibres de la Politècnica i aquesta divulgació no comercial del Gaudí, indubtablement crearà gaudinians autèntics. Ahir, la presentació d'un altre llibre que ha fet la Can Batlló, monogràficament, jo deia que quin és el nostre objectiu immediat és que l'homo turísticus que pol·lula per Barcelona en quantitats ingents i és part del nostre sosteniment, el que hem de fer és culturalitzar-lo. No l'hem de tractar com si fos purament una màquina de portar diners,
sinó transmetre cultura, intel·ligència i consciència nacional a través del gaudí. Si aconseguim això, hem triomfat. Molt bé, jo crec que hem de felicitar el Daniel Giral perquè tot i que és un llibre introductori, ell mateix diu que és un llibre de divulgació, jo crec que és un llibre d'una gran importància cultural perquè els bons llibres introductoris, i si no que li diguen el Vasari, són els que creen discurs sobre les coses. I en aquest moment, donat que la percepció de Gaudí ha canviat tant, era necessari això. Felicitar el Daniel Giral Miracle, gràcies a vostès per la seva assistència i gràcies a la llibreria Laie per la sessió de local. I gràcies a La Vanguardia per publicar el llibre.